Hola, bon dia. Som els nens i nenes de l'escola del Nou Patufet. I ara us venim a presentar el nostre treball sobre l'aigua. A la classe hem estat investigant el projecte dels científics i vam seguir els passos del mètode de científics. El primer és observació. Vam estar investigant que l'aigua es va crear fa 4.000 milions d'anys, que l'aigua es troba en tres estats, sòlid, líquid i gas, que la Terra té la distància justa d'aigua i de sol perquè hi hagi vida, que l'aigua pura és transparent, no té olor ni gust, i que la Terra també es diu planeta blau perquè el 75% d'ella és aigua. Després d'investigar molt sobre l'aigua, ens van venir moltes preguntes al cap. Llavors vam triar una d'elles. La que vam triar va ser: per què el mar és blau si l'aigua és transparent? Com a científics ens vam plantejar unes possibles respostes a la nostra pregunta. El mar és blau perquè reflexa el cel al mar. El mar pot ser d'altres colors perquè hi ha algues o brutícies. És possible que la llum del sol li doni aquest color blau. The first experiment we did was called We Color the Water. First of all, we took some beakers and we filled some with water and the others with salt and water. Then we added some food colorant and we stirred the water. We observed that both kinds of water changed color. And we took a spoon and we saw that it was transparent or that it was lighter. El segon experiment que ens vam plantejar a fer va ser a les cartolines amb aigua. Vam posar un recipient amb aigua i van agafar unes cartolines de colors, taronja, blau, verd i vermell. Vam posar les cartolines a sobre del recipient amb aigua i vam veure que era de color. Vam posar una amb sal i una sense sal i amb sal es veia millor. El vermell no es veia molt bé. Això ens va fer pensar que el mar és blau perquè el cel és blau. També vam fer una realització a internet que de quins colors podria fer l'aigua. De color vermell, verd i un groc com taronja. Si és de nit, el mar el veia més negre i si era de dia, el veia més blau. I si no havia sol, sol havia nubes, sol era de color gris al mar. Després vam fer un experiment en una llunterna i un prisma i ens va sortir a l'alt de Sant Martí. Vam arribar a una mini conclusió que el blau de l'aigua tenia alguna cosa a veure en el sol. Quan vam acabar tots els experiments, vam arribar a una conclusió de que el mar és blau perquè reflexa el cel i també és blau perquè reflexa el sol. Moltes gràcies per la vostra atenció.